és el projecte més ambiciós de la Comissió Europea. El Pacte Verd Europeu assumeix el repte de ser el primer pla estratègic per a fer-li front a les emissions de diòxid de carboni i aconseguir la neutralitat climàtica el 2050. Mitigar el calfament global esdevé clau en el pla de recuperació econòmica per afrontar la crisi sanitària i social de la Covid-19. Mentre el futur d'Europa davant del repte climàtic espera noves lleis i accions, l'Associació Ciutadania i Comunicació, ACICOM, organitza un webinar per a reflexionar l'abast de les polítiques climàtiques i la transformació social cap a un model productiu, integrador i just. Teniu una cita amb ACICOM el pròxim dimecres 10 de juny a les 6 de la vesprada.